El Terrassa ha sumat la primera victòria lluny de Can Anglada. Ho ha fet davant el Lleida Esportiu per 0-1 en un escenari complicat per la situació que viu el club de la Terraferma. La plantilla s'ha plantat durant un minut amb el xiulet inicial i s'ha dirigit a una llotja buida per protestar per una més que probable desaparició de l'entitat. El Terrassa ha plantejat un partit molt seriós, malgrat les baixes. Lucas Viña ha disposat de la primera ocasió per avançar el conjunt de Jordi López, tot i que poc després, en el minut 16, Alberto Fernández ha connectat amb el cap un córner que ha tret Adrilledó enviant la pilota al fons de la xarxa. És el tercer gol consecutiu del davanter terrassista. El Lleida ha empatat immediatament, però l'àrbitre ha invalidat el gol per fora de joc. De fet, ha estat l'única rematada en perill dels locals en tota la primera meitat, mentre que de nou Alberto ha tingut en les seves botes el 0-2. A la represa, els de López han seguit arribant en perill i Alberto ho ha provat amb un xut a lateral de la xarxa. No ha estat fins al tram final del partit quan el Lleida ha exigit més a Ortega, però els tres punts han viatjat cap a Terrassa. Sabíem que seria un escenari molt complicat, que ens costaria molt, que ens farien patir i jo crec que avui el meu equip jo crec que ha fet un partit molt seriós, sapiguent que aquest és un camp complicat, que sabem que el Lleida és un equip que mou molt bé la pilota, que està molt ben treballat per Gabri, i jo crec que defensivament hem fet un partit molt bo, i ofensivament jo crec que hem generat i hem tingut ocasions inclús per poder fer algun més. Molt contents per la victòria, perquè al final no havíem guanyat encara fora de casa i jo crec que aquest escenari guanyar aquí doncs reforça molt el treball. Amb aquest triomf els terrassistes sumen 4 jornades sense perdre, amb 3 victòries i un empat, i són 6ens amb 19 punts, els mateixos que té l'Andratx, que ocupa la primera plaça de play-off d'ascens. Diumenge reben l'Espanyol B.